M'han dit, avui la Pilar vol parlar perquè està molt preocupada per la democràcia. La pobra democràcia està a l'ubi. Parlar de desdemocratització, que és un concepte que utilitzen alguns filòsofs, no només parlant de l'estat espanyol, sinó també d'altres, però que aquí tenim molta cosa a dir, certament, i per tant sí, m'interessa. M'interessa fonamentalment perquè no he portat la llista de les paraules que puc dir. A veure, deixa'm recordar, em sembla que no puc dir presos polítics, crec que no puc dir exili, crec que no puc dir, judici farsa, em sembla que tampoc no em deixen. Espera't, judici de la repressió crec que tampoc. A veure si me'n deixo algun, crec que no puc dir repressió també. Ai, sí, em sembla que ja els he dit tots. Bé, no sé què ha passat. Sí, estic preocupada. I enfadada. A veure, que ja enfadada ja portem tants... Ja és un estat natural, diguéssim. Portem tants pals que més aviat és com un dolor permanent, perquè sempre recordes la gent que està patint més directament i, en conseqüència, avui mateix, em sembla que era avui, que veia un tuit del Jami Matamala, que fa un any que va abandonar la seva família per acompanyar el president Puigdemont cap a l'exili, i com pesa, no? És a dir, com té la convicció de mantenir-se, però no torna, no veu la seva família, la seva terra, la seva gent, i això és un exemple petit de tants i tants d'altres. Per tant, és un dolor permanent que de tant en tant et punxa molt perquè veus una situació determinada i per l'altra doncs et preocupa lògicament i t'enfada. Però enfadar-me és que ja tenim tants motius. A veure, per què crec que estem en un procés de desdemocratització? Crec que una vegada ho vam comentar aquí, tot el que està passant ara amb Catalunya ja va començar amb Euskadi. A Euskadi ja vam veure que s'atrevien a prohibir partits polítics, que s'atrevien a tancar mitjans de comunicació, i tots vam tenir la impressió que, com que allà hi havia hagut un problema de violència molt greu, no miràvem cap allà i no ens n'adonàvem o no ens interessava molt com s'anava copant, diguem-ne, espais de drets fonamentals que l'Estat, en el seu procés, diguem-ne, d'aniquilar una situació determinada, tirava pel dret. És a dir, una cosa és lluitar contra la violència, que jo estic a favor, l'altra, molt diferent, és aprofitar la lluita contra la violència, com es van tancar diaris, com es van prohibir partits polítics, i fins i tot com una persona que va lluitar finalment per la pau la van enviar a la presó durant anys i li van impedir ser representant del seu propi poble, no? Això passava a Euskadi, després vam tenir la llei Mordassa, van començar a passar coses a Espanya, que tu ja veies que anava retallant-se l'estat de dret. A mesura que es retallava l'estat del benestar, s'anava retallant també l'estat de dret, no? I, per tant, que hi havia un procés en el qual algunes coses que semblaven molt sòlides es anaven desmuntant. Però ha arribat el tema català i ha estat l'eclosió absoluta. I aquesta eclosió absoluta jo crec que es produeix, me les he apuntat però no les volia deixar, per quatre potes fonamentals que permeten, és com una mena de taula sobre la qual se sustenta un procés de retallada de drets. La primera i fonamental, que no ve d'ara certament, però ara patat amb totes les seves conseqüències, és que totes les estructures d'Estat que han de controlar, que s'han de controlar mútuament, els diferents poders de l'Estat que han de controlar la democràcia, estan tan infiltrats políticament que acaben sent res més que una mà més de la política i de la ideologia. És allò d'aquell ínclit senador dient el Tribunal Suprem el tenim controlat per la puerta de atrás, no? Quan tu tens fiscalia, quan tu tens tribunals, quan tu tens tots els aparells de l'Estat que haurien de ser uns als altres, el poder judicial, el poder parlamentari, el poder, etcètera, tots els poders mirant-se, que estan tan embolicats, tan en una amalgama, diguem-ne, en la qual uns partits concrets, fonamentalment dos, pugen i treuen a qui volen, i en funció de com volen, i a més, tots els que arriben a un lloc determinat tenen ideologia o carnet de partit. Però Europa preguntes i et diuen que Espanya és una democràcia, Pilar. Clar que han de fer. És a dir, primera perquè els estats, escolta'm, és allò de perro no come perro, no? És a dir, els estats, tu, com cadascú que faci el que vulgui, és evident que Espanya és un estat de dret, és una democràcia. Jo no parlo que no ho sigui. No, no, encara hi ha diferències entre una democràcia i una dictadura. El que dic és que és un estat de dret cada vegada més retallat, i seriosa i brutalment retallat.
Primer et deia, tenim un tema de manca d'independència d'allò que hauria de ser el control de l'Estat, sobretot amb el tema de la judicatura, i l'hem vist amb el tema català, amb uns abusos, amb unes instruccions al·lucinants, amb unes càrregues, diguem-ne, penals absolutament embogides, i ja no cal dir amb tot el que està passant amb el Suprem, perquè, com deia molt bé en Pina, si tu tens un senyor que t'està explicant una història surrealista, l'altre dia vam tenir un senyor que semblava entre Rambo i Torrente, explicant unes coses que semblava Vietnam, Catalunya. Doncs tu tens aquests senyors i després no pots ensenyar els vídeos en els quals s'avala o no s'avala, lesionant seriosament els drets, diguem-ne, dels acusats, doncs tens un problema seriós. Però això no és només això. Es crea, respecte a Catalunya, un estat un relat únic, és un relat de discurs únic, certament de pensament únic, que s'imposa com un magma per tot arreu. Les televisions on va el Javier o les que es veuen fora de Catalunya, només hi ha un únic pensament. El que hi ha aquí no existeix enlloc. Només hi ha un únic pensament. I aquest pensament s'aconsegueix perquè falla un altre estament. Diu que no, estament. Eh? Javier diu que no. Oi tant que sí, ja pot dir el que vulgui, Javier, que jo també els veig. Les vies de reull, no? No li dono la paraula perquè me l'agafarà. Yeah. Hi ha un relat únic, és un relat únic a Telecinco cada dia, a 4 cada dia, a la Sexta cada dia, a les Javier, per favor, home, que jo sé que... Ara te contesto. No cal que em contestis, que ja ho sé. No me piques. Un relat únic. Però aquest relat únic es produeix fonamentalment perquè hi ha un deixament dels mitjans de comunicació en la seva capacitat de ser crítics amb el poder polític. És a dir, estem perdent espais molt importants de l'estat de dret és perquè aquells que haurien de fer un seguiment crític de l'actuació política han deixat de fer-la perquè el tema català és un tema nacional i com a tal no se toca. I s'ha imposat el pensament únic també aquí. I després hi ha una massa crítica que també falla. Deixem un moment el Javier, que per al·lusions... No, que no he acabat, eh? Ah, no, però dic en el tema aquest de... Vols dir alguna cosa, Javier? Sí. Bueno, m'he apuntat diverses coses de les que has dit, però... Sí, però ara no ens estarem una hora, tampoc, eh? Oye, una muy importante. Una muy importante porque has comparado lo que pasó en el País Vasco con lo que... Mira, lo que pasa en Cataluña, dentro de Cataluña... No, però és que parlàvem del discurs a les televisions, eh? Me parece muy grave que compares con el País Vasco y que hayas dicho que había un problema de violencia muy grave, no. Había un terrorismo que casi mató, sí. No, que mató casi sí, a 1000 personas. Sí. No es comparable. No, Javier, no es comparable. No. Y me parece no, que utilizar eso es muy, no es muy, no muy peligroso. No. Pero a tu pregunta, ¿no? Porque a tu pregunta. No, es que a mí me ha dicho que no. Bueno, a tu pregunta de oye, tú y yo nos conocimos, en esos programas que dices que hay pensamiento único. Y estabas tú. Un momento. En Madrid. Un momento. Claro, pues si nos conocimos allí y estabas tú. Pero no, deixem el tema basc. Jo, el tema basc, t'he dit, que era un tema gravíssim, i que jo he estat, a més, des de sempre en contra de la violència. Aprofitant aquella situació, es van tancar diaris i es van il·legalitzar partits polítics, i això no formava part de la lluita contra la violència. Això era l'estat de dret, sí, perdona, lesionant-se per perdona, totes bandes. Sí, perquè estaven relacionats absolutament i formaven part de l'entramado de ETA. Ja està, tot és ETA, tot és ETA, tot és ETA. No parlarem ara d'això, el terrorismo con el problema que hay en Catalunya. No, és que t'he donat la paraula, Javier, perquè ara no anàvem a fer un debat amb la Pilar. És que al final li acabarem donant la raó. Ahora, pensamiento único. ¿Dónde nos conocimos tú y yo? En otras épocas, cariño. ¿No había habido todo este lío? Y ese lío, cuando hablas de pensamiento único, yo pensaba que te referías y los abusos... Oye, y la casi mitad o más de la mitad de catalanes que se sienten... como tú te uy, quejas. ¡Uy, que te estás metiendo abusa... en un lío! No. Uy, hay un lío. Pensamiento si único no para también va. Muchos catalanes que se sienten desasistidos, Pilar. Javier. Ja està, baixem llums de la sala. Javier. I seguim amb la Pilar. Jo et convido, tu que ets un home intel·ligent i ets un home pacient, sobretot, a que estiguis una setmana sencera veient tot el programa de la Griso i tot el programa de la Anna Rosa Quintana. Després em dius on està el pensament únic. En parlem d'aquest. En parlem un altre dia. Ja s'ha acabat. Home. Va, Pilar, perdona, on anàvem? No, anàvem en que la darrera cosa que ha passat en aquesta desdemocratització, i a mi em sembla tal vegada la més cridanera, no és la més bèstia, la més bèstia és tenir la gent a la presó, en presó preventiva, com l'hem tinguda,
abusant absolutament de la presó preventiva i ja no cal dir amb el deliri que representen les acusacions. No, el més greu és que ara tenim un nou tribunal perquè, clar, la gent que no guanya eleccions o que no guanya les majories parlamentàries a Catalunya acaba guanyant-les per la via dels jutjats. I ara tenim la Junta Electoral Central actuant de part de manera descarada. Jo he buscat el que diu la Junta Electoral Central. Tiene por misión garantizar la transparencia y la objetividad del proceso electoral y del principio de igualdad. Preguntes. Com garanteixes l'objectivitat del procés electoral i el principi d'igualtat quan tens gent a la presó que no podrà estar en els debats polítics? Com ho garanteixes quan tens un partit que es diu Vox, que està xupant càmera cada dia acusant els líders catalans i, per tant, funcionant electoralment en plena campanya amb una junta electoral que ni tan sols ha dit durant aquest temps no hi hagi judici o aquests senyors que es retirin? Com ho fas quan no has tret cap símbol franquista que encara hi ha per tants llocs, però en canvi permanentment estàs obsessionat amb la independència? Com ho fas quan prohibeixes paraules? Hem passat de prohibir llaços a prohibir paraules, però en canvi cada dia estem sentint sediciosos, tumultuosos, golpistes, fugados, terroristes, parlant dels líders catalans. És a dir, com garanteixes la igualtat i com garanteixes l'objectivitat quan candidats, candidats a les eleccions actuals són vilipendiats cada dia per ràdios i televisions sense que el Jack no digui res? Però on es preocupa? A l'únic espai que hi ha que trenca el relat únic, que és els mitjans de comunicació públics de Catalunya i alguns mitjans catalans. A l'únic lloc on es trenca el relat únic, on encara recordem que tenim presos polítics, on encara recordem que tenim exili, on encara recordem que hi ha hagut unes majories parlamentàries que no han pogut exercir, ni han pogut ni tan sols que el seu president legítim fos president, com això ho recordem aquí, estem en l'objectiu primer de la Casa Major. Aquesta casa, Catalunya Ràdio, altres mitjans, fins i tot alguns de privats, alguns portals, estan en aquests moments en la diana permanent. Per què? Perquè som els que trenquem el relat únic. I això que no té a veure amb la democràcia? És a dir, hi haurà un moment en el qual un ciutadà d'Albacete o de Cuenca dirà què passó? A Maco, el que va passar és que quan li passava als catalans no us vau preocupar. Perquè quan es retallen drets, quan es persegueixen símbols, quan es persegueixen paraules, quan es criminalitzen mitjans de comunicació, quan persones que opinem el que opinem estem en llistats permanents, en llistats. Jo no veig llistats de periodistes espanyolistes, perquè no ho faria mai, perquè el que fan els periodistes o la gent és tenir opinió. Però nosaltres estem senyalats, tenim l'etiqueta permanent. Ens parlen de nosaltres els líders polítics. Aquest programa surt en els micròfons de les televisions amigues, insultant-nos permanentment. I on està la Junta Electoral Central? Actua de part. Si actua de part la Junta Electoral Central, si actua de part el Tribunal Suprem, si els mitjans de comunicació espanyols s'han comprat el relat i se l'han menjat, si alguns partits polítics catalans han donat suport a tot el que ha passat a Catalunya, és evident que la democràcia espanyola té un problema. Gràcies, Pilar. M'ha fet gràcia. No, no, però... Per cert... És que s'ha vist. És que quan ho has ensenyat... Dic, on t'ho portes escrit, això? Què fas amb això? Que bonic, no? És un programa que es veu a la web de TV3 i dic, patates rosses? I per què t'ho has escrit aquí, això? Perquè tenia el paper en blanc i perquè són molt simpàtics. I, per cert, l'única cosa que tens raó, Javier, és que és veritat que tenim alguns aliats. Tenim un infiltrat en el cor de l'Estat. Aquest gran ministre, Borrell, no ho pot imitar. Gràcies, Pilar Rahola. Fins la setmana que ve. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Per allà.